A veure si adivineu on som avui. Els que em coneixeu ja ho hauríeu de saber. Sí, estem al meu poble, a Mont-roig del Camp, a la plaça Miramar, on fem el bingo LGTBI amb motiu de l'Orgull Internacional. Benvinguts una setmana més a Catalans d'Abans. Feien les coses amb les mans. En aquesta secció tindrem com a tema principal l'emprenedoria i com a protagonista la creativitat involucrada en els projectes de les persones que entrevistarem en els nostres episodis. Aquí coneixerem a la Cristina. Ella és joiera i fa joies molt especials i personalitzades. Avui en farem una amb ella i ens explicarà per què és una emprenedora. Bon dia, Cristina, com estàs, carinyo? Bé, aquí. Tenia moltes ganes d'arribar aquí i de fer una joia, perquè jo sempre dic que sense brilli no hi ha qui pilli. Vale, Cristina, què m'ensenyes per aquí? Mira, són algunes joietes de les que faig aquí. Jo totes les joies que venc les faig aquí al taller. Aquesta és una pulsera amb la silueta de la muntanya d'aquí al poble, de l'ermita de Mare de Déu de la Roca. Aquests anells de pedres naturals, penjolls amb pedres naturals també. I al darrere li faig un dibuix. Ho mires a contrallum, es veu la fulla. I aquest em crida molt l'atenció, perquè això diria que és una empremta dactilar. Sí, es fa amb cera. S'hauria de proporcionar la cera al client dins d'aquesta caixeta. El client obre la caixeta, se troba amb unes instruccions, que aquí hi ha el pas per pas de com es fa. S'encén l'espelma, s'acalenta una miqueta a la cera blava i amb el dit, com que està fosa, s'emmarca l'empremta. Se treu el dit i ja ha quedat l'empremta al negatiu. Això també es fa amb les potetes dels animals o el nas dels animals. I jo, per la tècnica de fundició, ho converteixo en plata i queda el penjollet aquest. Li afegeixo la cadeneta i li entrego al client. Que xulo, que xulo. I que interessant. Això segur que li agrada més d'una perquè és molt personal. Sí, això perquè per molt que sigui el mateix model, cadascú té el seu dit. Exacte, sí, sí. Molt bé, que xulo. Doncs passem cap al taller? Passem cap al taller. Bé. Vale, Cristina, ara anem a fer una joia. Què farem avui? Farem un anell amb una textura que els farem amb el martell. Molt bé. Quin material farem servir? La plata de llei. Perfecte, doncs jo em deixo portar perquè desconec completament aquest món. Vale. Ara es fondrem 20 grams de plata i amb el seu aleatge, que és 1,4 grams de coure. Preparem els motlles, que això és per fer les barres. Quina passada. Doncs mira, ara el que he fet jo és preparar-te el fil per fer-te l'anell. Llavors el que he fet és fondre, estirar-lo i ara, com que s'ha acabat d'estirar, s'ha de recoure, perquè ara està el metall molt dur i no podríem treballar. Llavors el posarem aquí al damunt i amb el soplet el recouràs tu. Vale? Perfecte. Aquestes coses me fan por, que jo soc inflamable. No et preocupis. Aquí sense por. Agafa amb la maneta la punta blava a la plata, així. I has d'anar tirant cap al costadet quan estigui vermellet. Veus que ara va canviant de color? No t'has cremat mai, Cristina? Sí, moltes vegades. Gafes de l'oficio. Sí, sí. Ja tinc aquí el botiquín preparat. I quan arribes aquí a la punta, s'aparta el soplet. Mira, l'agafes amb les pinces i el poses aquí al ferro. Aquí damunt. Aquí damunt del ferro, sí. Molt bé. I ara hem d'esperar 3 o 4 minuts que se refredi. Sí. Perfecte. Vale, doncs ara ja està fred, ja pots tocar. Agafarem aquesta eina, que és per posar, per arrodonir el metall. Començar a donar-li forma. Sí. Tu poses el metall aquí i apretes
apretes les pinces. Ah, bueno, pensava que s'hauria de fer més força. No, la plata és molt tova. Ara ho treus. Ara hem de saber la teva talla. Aquí tinc la mà. Déu-n'hi-do, això és pitjor com unes claus d'un concert, ja. Sí. Aquesta, com te'l sents, aquesta? Bé. Intenta posar i treure tu. Vale, doncs mira, farem la talla 17. Perfecte. Ara hem vingut aquí per fer l'anell gran. Que la talla 17 que hem trobat, no? Exacte, sí. Llavors posem el cercle a la bitlla i amb el martell de fusta començarem a picar cap a baix i cap al centre. Llavors se'ns farà l'anell rodó i més gran. Mira, veus? Hem d'arribar fins al 57, que és el perímetre. Entenc que ho faig bé, si no em diu res. I tant, sí. I jo vaig confiada i li agafo el gustet a tot. M'he passat. Sí, però no passa res, perquè com que després li donarem textura, amb el martell ja fa també que baixi. Ara anirem a tallar i a soldar. Molt bé, som-hi. Ara agafarem la serra, que és aquesta, i serrarem aquí, a la mateixa alçada. Per poder després tancar-lo. Exacte. Quedo sense dit, abans d'acabar l'anell no me'l posaré. Se m'escapa. Ai! No passa res. Veus, m'he carregat hasta la serra abans de serrar l'anell. Cristina, d'això se n'ha de saber. Quina és la formació que has d'estudiar per dedicar-te a ser joiera? Quan vaig començar a estudiar a Barcelona, vaig estudiar disseny d'interiors. A mi m'agradava molt el disseny d'interiors i ho vaig posar a la carrera. I a segon jo vaig veure que això no era per mi i llavors vaig deixar la carrera. A l'escola on estudiava jo també s'estudiava joieria artística. No m'ho havia plantejat, però ni sabia ni com es feien les joies. I durant aquell any, com que els cursos ja havien començat, jo aquell any no podia fer res. Llavors vaig començar a investigar a veure com podia començar en aquest món i vaig posar un monogràfic d'una joieria de Barcelona. Vaig tantejar de quines escoles estarien bé per estudiar i tal. Com que jo soc d'aquí a Mont-roig, llavors vaig tornar cap a casa per estudiar a Tarragona. M'ha sortit l'oportunitat de comprar totes les màquines necessàries i he acabat aquí. Doncs molt bé, molt bé. A vegades les històries inesperades jo també vaig començar així, mira on som. Mira. Doncs seguim amb aquest anell, vinga. Li poses una gota de bòrax al damunt d'on posarem la soldadura. I amb les pinces agafaràs un trosset d'aquests petits i això és soldadura. I soldarem. Igual que com hem recuit. Molt bé. Llavors estarà uns 5 minuts a l'àcid fins que estigui tota la peça blanca. Ara li posarem rodó i li donarem textura. Així? Sí. I vas girant l'anell. Doncs ara el polirem. Una mica més, li posarem més pasta. Amb força, sí? Que tregui bé les línies. Bueno, Cristina, ja tenim l'anell aquí. Ha arribat el moment de la veritat. A la mà esquerra. Aquesta d'aquí. Aquí. I ja ho tindríem. Què et sembla? Maquíssim, boníssim, molt finet i molt elegant. Doncs bé, moltes gràcies per acollir-me, Cristina, per ensenyar-me a fer aquest anell tan meravellós que ja me'l deixo posat. Quan vulguis tornar, aquí estem. Oh, i tant. Encantada. Igualment.